benvingudes un dia més al programa de referència de cultura catalana. Avui, com cada dimarts a 2:15, diversos oients participaran al gran concurs d'ortografia catalana. Recordeu que sou vosaltres, els nostres oients, qui ens proposeu aquelles paraules més rebuscades que, més tard, els concursants hauran d'esbrinar. I més avui, que tenim una edició especial. Avui, el nostre programa anirà de castellanismes. I bé, doncs, comencem ja. Aquí estic acompanyat d'Arcàngela Jordina, amant de la literatura i de la llengua catalana des de ben petita. Ella ha decidit concursar per endur-se el gran premi d'un xec de descompte pel Mercadona. Bones, Arcàngela, com estàs avui? Molt bon dia! Preparadíssima perquè em posis a prova. I, per altra banda, em trobo al costat de l'Egidi, solter i amant de les lletres, ha vingut per endur-se el gran xec en depilació làser. Com estàs, Egidi, avui? Molt bé, preparat per donar-ho tot. I bé, només em falta recordar als nostres estimats oients que tots aquells que vulguin participar han de piular amb el hashtag La Piulada Catalana 248. No obstant, recordeu seguir-nos a la compte oficial de Twitter del programa @lapiuladacatalana. I som-hi! Comencem els castellanismes. Diré una paraula catalanitzada provenent del castellà i el que premi el botó més ràpidament i encerti la paraula se li atribuirà un punt i al final el fer el recompte. Veurem què passa. Així doncs, comencem! I comencem amb la primera paraula. Escaparate. Arcàngela. Aparador. Perfecte. Event. Egidi. Esdeveniment. Espectacular. Estrany. Digues, Arcàngela. Estrany. A mesa. Ostres, fantàstic. Següent paraula. Terciopelo. Egidi, il·lumina'ns. Vellut. Mare meva, que igualat està tot. Següent paraula. Disfrutar. Som-hi, Arcàngela. Gaudir. Perfecte. Despreci. Menyspreu. Ostres, Arcàngela, sí que et veig segura. Vinga, següent paraula. Estrellar-se, o un sinònim. Fotre-se-la de lloros. Que no ho sabeu, nois? Som-hi, que s'acaba el temps. Vegem a veure què diuen els nostres oients a través de les nostres xarxes socials. Mamma mia! De moment portem més de 2.000 tuits amb el hashtag La Piulada Catalana 248. @Mary Rose ens diu que és emportar-se, però... En canvi, Júlia Batlem ens diu que és estavellar-se i és totalment correcte. Bé, continuem amb el programa. Verosímil. Arcàngela. Versemblant. Perfecte. Sombra. Egidi. Ombra. Molt bé, reposteria. Senyores i senyors, no sé si ho han escoltat bé, però han pitjat els dos a la vegada al botó. Qui creuen que hauria de respondre? Comenteu a través de les diferents xarxes socials. Ja sabeu que podeu contactar amb nosaltres a través del 922424995 i pel Twitter @lapiuladacatalana. Oh, veig que no es posen d'acord. Va, comenta'ns amb hashtag Team Arcàngela si vols que guanyi ella o amb Team Egidi si vols que guanyi ell.
Vaja, se'm comunica que no us poseu d'acord per les xarxes socials. Doncs què hi podem fer? Descartem aquesta paraula i passem a la següent i última paraula. Sèrio! Arcàngela? Seriós. Perfecte, doncs esperem uns segons a fer el recompte i... Mare Verge Santa! Nois, com han pogut acabar tan desiguals si al principi semblava que anessin... iguals? Bé, 7 Arcàngela contra 4 Egidi. Nois, escolteu! Em comuniquen que la centraleta telefònica està col·lapsada. Moltes gràcies. Però, podem atendre el Twitter, on @ratonpolis la petita ens tuiteja amb el hashtag Dones al Poder. I en Nicolau, tu ja ho saps, ens diu que bé, veu que és una victòria ben merescuda, però que l'Egidi ha donat de lo seu, I bé, nois, fins aquí el programa d'avui. Us esperem la setmana que ve, com cada dimarts, a 2:15, aquí, a la ràdio referència de la cultura catalana. Fins aviat! Adeu!